Sí, hem vist molta alegria entre els treballadors d'aquesta administració de loteria. El que no hem vist és la cara de cap premiat, perquè tot i ser l'administració que més ven a tot l'Estat, és a dir, 2,5 milions de dècims ven per la loteria de Nadal, un 86% d'aquests dècims els ven per internet, és a dir, no només hi deu haver-hi premiats d'aquí, sinó també de tot el món, dels 5 continents. Com deies, 4 números importants entre els 5 primers, que són un tercer premi, 50.000 euros al dècim, un quart premi, 20.000 euros al dècim, 2 cinquers premis, 6.000 euros al dècim. De fet, abans que comencés aquest sorteig, ja hi havia un 18,6% de probabilitats que toqués algun d'aquests 5 premis i ja veieu que la sort al final els ha somrigut. Tot i això, fa 7 anys que no reparteixen la grossa de Nadal al seu propietari, l'emblemàtic, l'excèntric també, per què no, Xavier Garbiel, ha dit que ja només li queda anar a viatjar fins a l'espai, un viatge que té previst fer l'any que ve. Han pujat al pòdium, ara han fet un esglaó més i per la quantitat de pedres que estan sortint, jo crec que, torno a dir el mateix que he dit abans, em dono per satisfet el sorteig.